Al final el vi és el que ens fa pensar en això per moltes raons. Primer perquè és la coincidència que tenim, però també perquè... És el que té més significats territorials, no del que tenim a prop. Exacte. És evident que a través del vi... Podríem parlar de granges de porcs o de viram, però no té tanta... No sé, a nivell també demogràfic o sociològic, vaja, sociològic cultural, no té tants lligams, tant d'arrelament, no? Tants anclatges. Perquè és substituïble, que el vi és més arrelat, és més... Exacte, clar, és evident. És menys substituïble. O sigui, és més una qüestió, ja depèn del clima, ja depèn de... A més de la cultura i la tradició, és menys circumstancial, és més estructural i sembla més essencial. Això és la clau, no? Estructures. És una clau, no? Estructures. Però, tot i així, per què avui has de construir, has d'optar per una construcció determinada? Què vols dir? Per què ens ho preguntem avui? Per què algú ha de fer-ho? Perquè el que importa és que això tingui sentit des del punt de vista social, des del punt de vista demogràfic, que és social... O sigui, per què algú ha de pensar des d'on? O sigui, des de quina oportunitat? Des de l'oportunitat d'oportunisme casual, des de que és determinada pel turisme, determinada per determinada influència externa, etc. O des d'una planificació que tingui en compte la geografia, el clima, etc. Però des d'una planificació... I les convencions també d'identitat que pot haver en el món, que tothom reconegui, no? Que formin part, però, d'un pacte. Jo sé que ens fa por a tots parlar de planificació. Perquè no ho entenem, és que no n'hi ha hagut, llavors no sabem ben bé de què estem parlant. Perquè l'hegemonia cultural és contrària a la planificació els últims 30 anys. És especulació, és especulativa, no? L'hegemonia cultural és especulativa. Sí, és des de la cosa més evident, com una urbanització que neix com un bolet des dels 60-70, no? És com el cas més paradigmàtic per la fisicitat que té, per la presència, no? I això veiem, poder a la Conca de Barberà no tant, però el camí de l'Alcamp a Barcelona, si passes per la Nacional, per entendre'ns, és com un reguitzell d'urbanitzacions, no? Això és un tema. Un exemple de no planificació en absolut, com l'exemple més sagnant, no? A nivell de paisatge, a nivell de medi ambient, etc. Seria com la lectura més evident, més dramàtica, però clar, ja hem d'escarbar més, no? En això no ens podem quedar... O no és només aquesta política que se'n reclama, no? De planificació d'aquestes coses tan evidents, sinó que hem de parlar més de... Diguéssim que a llarg termini, no? Què volem en els propers 100 anys? O què vol la gent del territori dels propers 100 anys? Pels propers 100 anys? Què volem tots? És a dir, ha de ser... Qualsevol projecte ha de ser la lectura d'una oportunitat o podem pactar-la? Per mi aquesta és la clau. O sigui, és una clau molt poc evident, perquè jo crec que hi ha una idea dominant, que és que ha de ser la lectura d'una oportunitat. És a dir, és el mercat, el que t'explica, el que et dona pistes, etc. I jo el que et dic és, hi ha moltes experiències del mercat que el que passa després és que o bé funcionen pel mercat o no funcionen. Mentre que jo em veig amb cor que entre tots puguem pactar algunes coses raonables, legítimes, pròximes, i que hem de veure qui han de ser els participants del pacte. Jo crec que ha de ser bastant àmplia la participació d'un pacte territorial, però la construcció d'un territori tinc la impressió que s'ha de basar en un pacte, més que no pas en la lectura d'oportunitats. I això t'ho dic perquè, per exemple,
fa bastants dies, per dir no quasi una dècada, que parlem de les oportunitats que tenim per fixar identitat d'un territori a través del vi. I sí, és veritat que hem fet un camí de descoberta de les tipicitats específiques d'un lloc i d'unes varietats lligades a un lloc, etc., que són una tradició vitivinícola, una tradició cultural lligada al clima, al sol i a unes varietats determinades que fan que el caràcter d'uns vins sigui expressió d'una terra determinada. Això ho hem après. Està superdominat. No sé si està dominat, però hem après el valor. De discurs sí, no? N'hem après el valor. Però a partir d'aquí hi ha l'altra dimensió cultural que també és tipicitat, que és aquests vins que en aquell lloc, en aquell clima, en aquell sol, tindran un caràcter des d'aquest punt de vista. Qui els fa? Els fa algú que està allí, els fa algú que és allí i que acaba constituint aquell lloc, o els fa algú des de fora que llegeix aquella oportunitat, que és igual que sigui allí com que sigui en un altre lloc. O sigui, és necessari o no és necessari? Si és necessari, per algú, agafa solidesa. Si és la lectura d'una oportunitat, en un moment donat pot llegir-se en un altre. Sí, perquè aquesta anyada estarà aquí, però d'aquí 5 poder estar en un altre lloc, no? O més senzill encara, és a dir, és un enòleg que fa vins a 6 llocs i que interpreta tipicitats i per tant és com un editor, sí, un consultor-editor, no? Un consultor-editor, o és algú per encàrrec, quasi. O és algú que està lligat amb aquella identitat. És algú que està... Però això, perdona, però em sembla un cas tan parcial que no sé si val com a exemple de construcció d'una identitat. Doncs val com a exemple ara mateix perquè, perquè parla del món del vi, etc. Però no sé si no és massa anecdòtic, no?, per explicar realment... Jo crec que per explicar la identitat ens hem de fixar més en... Però és que més que explicar la identitat... En un mestre, en una... Sí, però és que per explicar la identitat, la qüestió la gent és... que viu. No, la qüestió és el pacte per fixar població al territori. Sí. El pacte. Per què t'ho dic, això? Perquè, al final, el trapat té un caràcter que hem après a conèixer. La qüestió és, si jo el faig des d'aquí, si el faig des de Barberà de la Conca, el trapat, o des de la Conca, des de la meva participació com a mestre, com a viticultor, com a algú que està lligat en tots els sentits a aquest lloc, per què? Perquè té sentit que hi estigui, és a dir, perquè el seu compromís està avalat per un pacte, insisteixo. Doncs l'especificitat del trapat està encarnada en algú. Mentre que si és algú que en gestiona l'oportunitat des de fora, doncs el seu compromís amb aquella tipicitat i amb aquella especificitat és relativa. És a dir, què passa el dia que un crític internacional diu que això del trapat és una varietat menor? Bueno, homologa o no homologa certs valors, però hauríem de ser prou forts, no? Aquí està una mica d'identitat. Però com ens fem forts? En funció de les circumstàncies externes, circumstancials, oportunistes? Hauria de ser un element més. Ara mateix no ho és, clar, ara mateix és central i fonamental. Llavors, jo crec que la lectura que hem de tenir és no convertim aquests béns que venen i van o generen en la normalitat, en la consciència, en els únics ingredients d'una cosmovisió, quan aquesta cosmovisió hauria de tenir primer més elements i després tenir una consciència crítica a partir de la qual créixer. Però més que consciència, la consciència és el resultat, és l'efecte de... Això és filosòfic, ja. Jo no ho domino, vull dir, sí, potser sí. No, o sigui, tu tens una cosmovisió que la tens com a necessària, mentre que si la tens com a oportunitat, la pots canviar. Llavors, d'on neix
D'on neix que tu et comprometis amb una tipicitat, independentment d'una crítica internacional, per anar al cas concret? D'on neix? D'on neix? Del teu lligam. De la fortalesa d'aquest lligam, no? Però la fortalesa d'aquest lligam, com s'estableix? És a dir, com s'estableix... Assegurant la continuïtat, no? I com s'assegura la continuïtat? Exacte, sempre són preguntes.